volem parlar de les estafes a les asseguradores. Des de l'inici de la crisi, l'intent de frau ha augmentat de manera progressiva. En 4 anys estem parlant de gairebé un 80%. L'any passat a Catalunya es van detectar 17.000 casos d'aquesta mena, una tendència molt similar a la d'aquest any. El frau més habitual continua sent el relacionat amb les pòlisses de l'automòbil i es consolida el de petites quantitats per valor no superior als 500 euros, com per exemple falses denúncies de robatori de mòbil. En Josep Maria Galilea és corredor d'assegurances i deu tenir molts exemples més d'aquest tipus de frau. El més típic és el de mòbil, és el de vehicle, és el d'incendi amb una nau en què figura que es tenen negocis. Jo crec que n'hi ha de tot tipus i de tota mena, perquè tant és frau l'inventar-se un sinistre que no ha existit, com el fer passar com a sinistre alguna que ha existit i ha passat, però que no és sinistre, com d'incrementar el que ha passat. O sigui, podríem dir, si et roben a casa i t'han robat i t'han entrat i s'han emportat un cendrer, després tu pots anar a fer la denúncia i dir que t'han robat joies, el quadre de l'àvia, etcètera. Llavors, n'hi ha molts tipus. Jo, també quan es parla d'això de les xifres que s'han incrementat els frauds d'una forma o d'una altra, jo crec que és una mica complicat de saber. O sigui, el que sí ha incrementat és la capacitat de les asseguradores, i sobretot amb ajuda dels detectius privats, de poder trobar els frauds. Ara, saber si el frau ha augmentat o no, això és com quan diuen l'economía sumergida es el 18,2. Oiga, si está sumergida, nadie sabe cuál es, ¿cómo demonios sabe usted cuál es? No m'acabi d'explicar què és. Deixem les xifres una mica de banda, però si més no eren cridaneres aquest 80% d'augment. És rellevant, si més no, i vostè que treballa i es dedica a això, doncs suposo que en la seva pròpia empresa, la seva pròpia corredoria, ho deu veure diàriament. Des que va començar la crisi, com ha canviat això, la seva feina, el seu dia a dia, aquesta suspicàcia, aquest dubte que tenen vostès en el moment en què els hi arriben determinats sinistres? Sí, perquè, a més, el que està passant és que el defraudador, com el lladre, com totes aquestes agressions contra la societat, es va inventant coses i, clar, no es troben els mitjans per controlar, o no t'ho imagines fins que no ha aparegut. O sigui, han aparegut, per exemple, casos curiosos. Clar, aquí tenim gran cuidar amb el que expliquem, que no donem pistes perquè la gent defraudi, però han aparegut casos com gent que, al final, des del seu país d'origen, gent que havia vingut aquí a treballar i ha tornat, del seu país d'origen, envien un certificat de defunció. I, clar, amb aquest certificat de defunció s'ha de pagar l'assegurança de vida. Això, Josep Maria Vilamajor en sap bastant d'aquest tema. Que és detectiu, després parlem amb ell també. Llavors, això és una cosa que ningú se li havia ocorregut. Ningú se li havia ocorregut que poguessin aparèixer certificats de defunció falsos. I han aparegut. Ja havien aparegut alguna vegada que les falses, us recordeu? Exactament, sí, però esclar, això no se l'ocorre. Llavors, tot això, fins que no s'ha pogut investigar que aquelles persones que resulta que des del país d'origen és relativament fàcil que apareixin uns certificats de defunció. I aquests certificats de defunció, la persona, quan s'havia fet l'assegurança de vida? Quant temps feia? Igual feia temps. O sigui, pot ser que en algun cas sigui... A veure, si l'assegurança estava recent feta... Ja és una sospita, no? Això és una sospita. Ara també podia ser gent que tingués l'assegurança de fa temps, que ningú pogués sospitar res, i que llavors, sobre la marxa, se li ocorre aquesta malifeta. Com s'enxampa el frau en aquests casos? Es viatja al país a intentar comprovar-ho? Es fa aquesta despesa? Perquè és complicat. S'ha fet. Això el Josep Maria ho pot explicar bastant millor, perquè ell hi va intervenir directament. Expliquem la investigació, perquè avui anem a dues mans. Des del punt de vista del corredor i també des d'aquell que li encarreguen la investigació d'un frau. Bé, contestant a la teva pregunta, no? Es viatja perfectament, el qual és un factor sorpresa per la persona que intenta defraudar, perquè no s'espera. Són temes d'Amèrica Llatina, desplaçaments importants. Es viatja i amb una relativa facilitat es pot concretar la falsetat de la documentació que porten perquè està molt mal feta. És a dir, moltes vegades el propi consulat que consultem ja ens diuen això no és correcte, les numeracions dels documents no corresponen amb la mort anterior, és a dir, és relativament fàcil. 902 010 633, el telèfon del programa, no sé si algun espectador que ens està veient ha estat víctima d'un d'aquests fraus o fins i tot l'ha comès i ens ho vol explicar. Recordo que una vegada, ho dic perquè una vegada recordo que va trucar una mare explicant que el seu fill era un autèntic professional. Suposo que hi ha autèntics professionals també en el frau de les assegurances, no? Sí, n'hi ha. Autènticament hi ha gent que és especialista. Vostè té algun client que ja el tem? Sí.
Sí. Sí. Ah, sí? Quin és el perfil Sí. d'aquest client? Bueno, aquest que sempre protesta, que sempre li dona voltes a les coses, que es pensa que l'assegurança li ha de treure una rentabilitat i és el que va donant sempre voltes, i el que llavors, efectivament, quan et porta una denúncia d'un robatori, doncs ja te la mires i dius... No m'agrada. Quina casualitat que resulta que la garantia de la pòlissa eren 500 euros en metàl·lic i són 480 euros el que li han robat. Ja. Clar, després d'anys ja el perfil de la gent els vas més o menys caçant. Si em permets, s'ha incorporat molta delinqüència comú al frau assegurador. Per què? Perquè pràcticament no existeixen connotacions penals, és a dir, Aquí està el problema, amb un senyor que intenta defraudar amb una asseguradora i màxim el que pot passar és que s'arribi a un acord i es renuncia a la indemnització. Clar, això ha fet que es professionalitzem molt el frau. El frau ocasional ha augmentat també, no? El frau de potser quantitats més petites. Sí, perquè, a més, és que estem en un país on els lladres se'ls diu pícaros. O sigui, baixem el nivell d'aquestes coses. Llavors, la gent, en un sopar, en un dinar, t'expliquen que han falsificat la declaració d'Hisenda i que a sobre la companyia d'assegurances li han colat el gol, perquè resulta que tenia que operar la nena del menisc i m'hi han donat d'alta a l'assegurança mèdica i llavors a cap de 6 mesos l'he operat. Clar, això és un frau. Tu ja saps que has tingut ja el siniestre, hi ha una persona que s'ha d'operar el menisc, fas l'assegurança i esperes 6 mesos perquè et puguis operar. Això és un frau. Però clar, això queda bé, és que inclús en comentaris així de taula... Vostè creu que queda bé? Sí, això és el que a mi em sap greu. A qui li queda bé? Perquè a mi algú m'explica això i em sembla un miserable, sincerament. Sí, Helena, però en general, la gent que paga poc Hisenda perquè hi ha trobat una solució per fer no sé què, i la gent que... Jo l'altre dia amb una entitat asseguradora... Tothom vol pagar el mínim a Hisenda, però això no té res a veure amb un frau. És a dir, cada cosa al seu lloc. Bueno, és que les entitats asseguradores, com que tenen aquesta fama de companyies potents i poderoses, és com enredar un banc. La gent, si pogués, també ho faria, i no tindria cap mena d'escrúpol de consciència. Llavors, això és un fet real, això forma part de la idiosincràsia del país i és una cosa que als Estats Units no passaria. Als Estats Units dir una mentida és un tema sagrat. En canvi, aquí, bueno, doncs això ja està bé. Llavors, a partir d'aquí, la imaginació és variopinta. I, clar, a tothom se li ocorre qualsevol cosa. Amb la crisi vostès deuen haver notat també que cada vegada ens assegurem menys coses o no, justament per això que estem comentant del frau? No, cada vegada més. Mira, quan va començar la crisi, una de les... dels sectors assegurador que creiem que podia patir era l'assegurança de salut. Dius, home, si tothom ja té l'assegurança pública, l'assegurança privada, patirà. Doncs no ha patit. No sé per quin fenomen, potser perquè s'ha parlat de retallades... Per les llistes d'espera. Per el que sigui, o per les llistes d'espera, però no ha patit. L'assegurança de comunitats... O sigui, tot el que siguin assegurances particulars i privades no ha baixat. Quina assegurança ha baixat? L'assegurança industrial, doncs clar, si una fàbrica tanca, lògicament deixa de pagar. Però el tema particular, jo crec que la gent és molt conscient que precisament en una època que tens pocs diners, Déu-nos un gat que et passés alguna cosa i no ho tinguessis assegurat. Clar. És clar, en una època que va sobrat, et roben a casa i tant et dona. Tens un problema amb el cotxe, tant et dona. Has d'operar 3 nanos i tant et dona. En una època que tot va just, més val tenir-ho acotat. I el que té l'assegurança és això, que tens un equilibri de números. Això que aquí no s'ha notat gaire. Ara, llavors, sobre això, que ja la gent està mentalitzada a pagar, bueno, pues, si et roben a casa i ho infles una miqueta, doncs està bé. No s'entera ningú i, bueno, és una ajudeta. Quins són els casos més complexos? I això potser ho faria, ara li dic. A l'hora d'investigar. Potser ho faria, això. Bé, complexes. O sigui, en principi, si em permet, i crec que s'entendrà molt millor, hi ha determinades persones que quan estableixen un contracte mercantil amb una companyia d'assegurances, és exactament el mateix que si compressin un gran pastís, no? I diuen, en funció de les necessitats del moment, jo tallaré una part del pastís. Si és petita, vol dir que tinc un problema que està en una forquilla de 0 o 2.000 euros i vaig a simular un forçament a casa meva. Això és normalíssim amb la crisi. Forçament que només has de tenir la precaució de tenir una mica idea com estàs forçant, perquè el forçament sempre deixa una sèrie d'indicis que saps perfectament en quina posició està la persona que està executant el forçament. És un problema de 2.000 euros. Si és àgil negociant amb el món assegurador, amb la companyia asseguradora, són 1.500 que li donaran o 1.000. Que el problema segueix un altre tall de pastel i llavors ja no és el robatori. Ja podem parlar, si té un negoci, podem parlar d'un incendi de la botiga o d'un robatori de la botiga. El problema
és més complexa perquè tot és més lent, hi ha més investigació i tal, però en definitiva, si ho sap fer bé, cobrarà una part. I encara li segueix quedant un pastel important, de forma que si la crisi continua, encara té l'opció de la mutilació, es pot tallar un dit, es pot tallar un braç... Ha passat. Ai, per favor, escolti, perdoni. Està dient que hi ha gent que es talla dits. A veure, arriba a tallar-se un dit. Sí. Sí. Perdoni, jo he investigat... A canvi de quants A veure, diners? vostè ho ha investigat. Miri, he investigat dits de les mans, dels peus, he investigat Un cas persones... cèlebre d'una cama sencera. Però que ho fan passar aquesta Una cama informació. sencera. Anem per parts, que hem començat pels dits, eh? Ja arribarem a la cama sencera, Què val un sisplau, dit? perquè Què val això un és dit? ja... Doncs pot valdre 10.000, depèn... Si 10.000 euros un dit i una cama, què val? No, en funció... Una cama d'un jugador de futbol... No, diu ell que hi ha un senyor que s'ha tallat una cama. Sí, depèn de la pòlissa que tinguis. Què et donen per la cama? Depèn de la professió. Depèn de la pòlissa que A tinguis, veure, depèn de la professió. posem un exemple concret. És a dir, qui li pot interessar tallar-se una cama en funció de la seva professió? Per exemple, un cas. No, però va haver un cas, era un personatge de Madrid, a més relativament conegut, si no recordo malament, i es va tallar una cama, i llavors inclús es va buscar on estava enterrat, i va sortir tots els mitjans de comunicació. Si tu tens una pòlissa d'accidents, que resulta que són 100.000 euros, i per la pèrdua d'una cama te'n paguen 35.000, doncs 35.000 euros. Sí, sí. Qui era aquest senyor que diu vostè? No me'n recordo, però va ser un cas que va ser cèlebre d'un personatge de Madrid. No, però que això passa, vull dir, això són fets que passen. I el del dit? Els dels dits? Bueno, els has dit, concretament, cirurgians, jo n'he investigat dos. Cirurgians, que evidentment per ells el valor dels dits és fonamental, no? I s'havien tallat un dit? Sí, no, un no, més d'un dit. Més d'un dit? Persones que ja, com a metges, sabien, un d'ells concretament, que tenia un problema descontrolat de sucre i que, evidentment, se li cangrenarien les extremitats, no? Però la imaginació no per aquí, persones que es disparen. En l'època de casa, nosaltres sistemàticament... Estic al·lucinant. Sistemàticament, en l'època de casa, tenim com a 15-20 sinistres d'aquest tipus. Accidents de caçadors. De Doncs persones quanta que desesperació. saben tot. Falsos sinistres de caçadors. Falsos sinistres de caçadors. S'ha d'estar molt desesperat, eh? Falsos provocats, Però amb una cuidao. extremitat es disparen, tampoc res que sigui greu per la salut. El peu. Està clar, El ginoll, el peu... Genoll. Sí. Què passa també, parlem ara de les companyies asseguradores, quan el client reclama allò que considera que li pertoca i no paguen? Doncs entrem nosaltres. També entren vostès. Però el client moltes vegades és molt més dèbil econòmicament per poder contractar un detectiu que investigui allò i que vagi contra la companyia. La companyia és el gegant, no? Sí, el client té l'opció de fer una contrainvestigació, però no és habitual. No és habitual. No és habitual perquè es tracta d'atendre o no una reclamació. I si em permet, segueixo amb la tarta. O sigui, ja queda menys tarta o pastís. I dius, bueno, m'haig d'autolesionar perquè la situació econòmica no tira endavant. Si amb això no ho resols, ve el suïcidi. Però tal qual li explico, vull dir, no m'estic... Vostè té algun client que ha investigat que s'ha arribat a suïcidar? Algun no, en tinc diversos. Per favor. Ja ha demostrat que ho havia fet volent, Sí. que estava Per poder... provocat. Perquè la família pogués cobrar? Evidentment, però no un. El qual no vol dir, perdona, que hi ha pòlisses de vida que et cobreixen també el suïcidi, o sigui que està cobert. Però en general no el cobreixen i figura que has de figura que no t'has suïcidat. Quina desesperació, no? Evidentment, La imaginació i la desesperació. quan s'arriba... Hi ha moments que... Matar-se perquè els teus familiars cobrin. És molt bèstia. sobretot empresaris. És molt bèstia. Hi ha gent, curiosament, molt coherent a l'hora de matar-se, de veritat. Molt què? Molt coherent, ha dit. Coherent. Jo vaig tenir l'oportunitat de llegir el diari d'una persona que es va suïcidar, i bueno, una coherència total, una planificació perfecta, però avui deixava beneficiari una persona, l'altre dia l'empresa perquè entenia que necessitava ara un impuls. Quin drama, perdoni, La imaginació és tremenda. Mira, hi ha un cas curiós que va passar fa anys, que no és tan tràgic ja, però jo crec que és curiós, tristament curiós. En un poble relativament petit, es va morir una persona de 90 i pico d'anys. Mort natural. La van posar a fora de la vivenda, amb la finestra darrere, a la carretera principal. I com va passar un cotxe, el van tirar a la carretera perquè passés el cotxe, l'atropellés i poder cobrar l'assegurança del cotxe. Ai.
Això, o sigui, la imaginació, quan dius com es lluita contra el frau, doncs hi ha casos que s'han tipificats, que t'augmentin la garantia, però hi ha casos que és que la imaginació et supera. Aquest és bèstia, tu vas amb cotxe tirant el iaio, això és molt fort. Per cobrar, tu. No, el tenien apujat, llavors des de darrere, passa el cotxe, l'han tirat. Home, el cotxe en surt, també. Exacte, sí. I l'entitat asseguradora aquella, doncs clar, d'entrada, sí. Llavors, clar, tot això és complicat. Fins que no se sap que la gent fa alguna cosa de forma estàndard i de forma ja tipificada, com que la imaginació és tan gran, doncs costa d'averiguar. No, i ara hauríem de saber què es va cobrar per això, o per la persona aquesta que es va suïcidar. Vull dir que és un drama, això és un drama social, perdoni. El drama real és que després de tota la preparació, la família no va cobrar, perquè es va demostrar que hi havia una premeditació, perquè, esclar... I vostè no té pena mai? És a dir, quan està llegint això, tot i que sigui un professional, no hi ha un moment de dir com pot ser aquest home que hagi arribat a aquest extrem? No li ha tocat el cor alguna vegada això? Perquè devia estar vostè una mica commogut veient aquell suïcidi fals, no? Bueno, home, que mori una persona sempre és lamentable. El que passa que professionalment l'obsessió és demostrar que allò no era veritat. Tenim una trucada. El Ricard des de Lleida. Ricard, bon dia. Sí, hola, bon dia. Estava escoltant vostè el tema del frau a les assegurances. Sí, volia matisar una mica perquè... Digui. A veure, s'està dient molt de que els clients, com jo, com molta gent, de que, per exemple, intentem de fraude a l'assegurança, però és que, a veure, jo m'he trobat amb un tema ja fa molts anys, de que jo vaig tindre un accident, i va ser culpa d'un cotxe de que estava en tema de proves. Com que era un cotxe en procés de proves, doncs clar, el seguro no es feia càrrec de jo. Però aquest cotxe hauria d'estar assegurat igual que un altre, no? Evidentment, però el meu seguro que tenia no es feia càrrec, llavors jo vaig tenir que agafar, mira, doncs, intentant arreglar el cotxe i comprar-me un de nou. Però l'assegurança seva no tenia res a dir, era l'assegurança al contrari, no? Hipotèticament, però jo em vaig trobar desemparat totalment. Bé, jo no sóc corredora d'assegurances, però senyor Galileo... Bueno, esclar, si et lleves el cas concret, ara, si realment pel que explica el culpable va ser el contrari. Exacte. Ja, però si el contrari tenia assegurança o no, no és culpa de l'entitat asseguradora, probablement és culpa de la persona que li va fer vostè els danys que no tenia l'assegurança en regla. Tindríem que veure papers, Sí, però jo trobo que això, si jo pago un seguro, perquè ja pot ser un seguro d'automòbil, un seguro de vida, és igual. Arriba un moment que a vegades per intentar agafar una indemnització que te mereixes, és que te les trobes totes les traves. No, però en aquest cas, Ricard, és que és ben bé que vostè havia fet la feina ben feta. Vostè tenia la seva assegurança i la seva assegurança responia en el cas de que vostè hagués estat culpable, però vostè era víctima. I era víctima d'un altre vehicle. I era l'altra companyia. L'altra companyia que havia assegurat aquest cotxe que estava en proves, la que havia de respondre d'aquests danys, no la seva. Sí, però el que va repercutir va ser a mi. Sí, vostè és la víctima, sí. Això està clar, però vull dir que... Jo vaig tindre que anar a treballar, perquè no podia faltar a treballar amb un collarí al coll, i tot això és que no vaig cobrar res. No, està clar, però aquí hi havia una responsabilitat d'una altra companyia, que no sabem quina companyia era, perquè vostè no ens ho ha explicat, però és del cotxe amb proves, no de l'assegurança que vostè havia sol·licitat. I després m'he fixat moltes coses aquí, perquè també hi ha assegurances, o tens una mútua, o tens això, jo què sé. I hi ha vegades que si quan tens el problema, perquè de moment jo tinc assegurances de pis, de tot això, de moment bé perquè no he tingut cap problema. Sí. Però el dia que tingui algun problema, segurament que tindré que invertir molt temps en intentar que me donin el servei correcte que diuen. Perquè a vegades no és el correcte. A vegades, per exemple, em fa una assegurança cada any se renova automàticament, perquè jo sé a vegades que hi ha assegurances que abans ficaven de que tenies la pòlissa de que si estàs a l'atur, i resulta que com que se renova automàticament, hi ha les clàusules aquestes que fiquen de noves i de les que te beneficias tu. Llavors, clar, és una mica massa concreta tot això.
Ja, bé. Ricard, també, perdona, també tot depèn de com s'hagi estructurat l'assegurança. En principi, si s'està amb companyies sèries, a través de corredor, etc., home, que hi hagis de dedicar moltes hores vol dir que hi ha alguna cosa que no funciona. Que no funcione, clar. Però vull dir, si es fa tot ben fet, en principi... Pensa, mira, només donem un dato, l'any passat, si no recordo malament, van haver-hi a Espanya 14 milions de siniestres. De 14 milions de siniestres, només hi ha, si no recordo malament, 1.500 queixes a la Direcció General d'Assegurances. Luego funciona. Ara, esclar, si el cas que posaves, si hi ha un altre cotxe que és el culpable, tampoc és la companyia de l'altre cotxe. Si és que aquell senyor no tenia la pòlissa en regla i no havia declarat que el cotxe eren proves, ONGs no són les entitats. Gràcies, Ricard, per la seva trucada i per la seva aportació també en aquest debat sobre el frau de les assegurances. Una darrera pregunta. Què hi ha o on es detecten més delictes? En les assegurances que es fa a través, per exemple, del corredor o les que fan els bancs ara, que els bancs també estan fent moltes assegurances. De fet, quan vas a contractar una hipoteca o demanes un crèdit, doncs potser et diuen escolta, doncs mira, si vols et fem també la pòlissa de la casa, que no t'estan dient et donarem el crèdit si et fas l'assegurança de la casa, però sembla que t'ho insinuïn. Per què m'ho preguntes, això, ara? No, no, que sí, exacte. Jo li pregunto per si... No, t'explico. Ara tenim els corredors i tot. I tant. Defensar els seus, no? La resposta no la puc fer políticament correcta. Hi ha més frau a través de les assegurances bancàries. Per què? Per exemple, pel que comentàvem abans, si tu fas una assegurança amb un corredor, amb un agent, doncs aquella persona et coneix, quan a consumidor li portes els papers, ja veus per on van els trets. Ara, si tu fas l'assegurança a través d'una oficina bancària, que a més segurament t'han pressionat per fer-ho, que a més la persona que te l'ha fet no en té ni punyetera idea del que està fent, doncs en aquell moment és que, vamos, jo crec que allà pot colar absolutament tot. Crec que és molt més fàcil. Senyor Galilea, ha parlat més clar l'aigua. Ja, però si m'ho preguntes al final... Sí, exacte. Gràcies Gràcies per haver-nos acompanyat avui per parlar d'aquest frau que va en augment en el sector de les assegurances arran de la crisi econòmica que tots plegats estem vivint d'una